La Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública ha notificat 2.073 casos nous de coronavirus confirmats per prova PCR o a través de test d'antígens des de l'última actualització, que situen la xifra total de positius en 474.508 persones. Així i tot, la incidència de Covid continua descendint en la comunitat fins als 532 casos i se situa per davall de la mitjana nacional, que és de 614,88. A més, s'han notificat 3.128 altes a pacients amb Covid. D'esta manera, el nombre de persones que han superat la malaltia des que va començar la pandèmia en la comunitat valenciana ascendeix a 451.432 persones. Els hospitals valencians tenen actualment 625 persones ingressades, 107 d'elles en UCI. D'altra banda, s'han registrat 7 defuncions en els últims 7 dies, per la qual cosa el total de decessos des de l'inici de la pandèmia se situa en 7.526. D'acord amb les dades registrades en estos moments, hi ha 27.011 casos actius. Un total de 3.419.816 persones han rebut ja una dosi de la vacuna contra el coronavirus en la Comunitat Valenciana. A més, en estos moments compten amb la pauta completa d'immunització 2.847.691 persones.